Avui anem a descobrir una cosa superinteressant. Alguna vegada t'has sentit trist o enfadat sense saber per què? O has vist algun amic que semblava estar malament però no sabies com ajudar-lo? Doncs això tracta la intel·ligència emocional, de comprendre les nostres emocions i les dels altres. És com un superpoder. La intel·ligència emocional és la capacitat que tenim per entendre el que sentim. Imagina que tens un examen i abans de començar el teu cor batega molt ràpid i et sents nerviós. Si tens intel·ligència emocional, pots adonar-te que aquests nervis són normals i que t'estan dient alguna cosa. T'importa fer-ho bé. Llavors, respires profundament, et calmes i et prepares per a fer-ho el millor possible. Però això no és tot. La intel·ligència emocional també t'ajuda a entendre com se senten els altres. Per exemple, si veus que un amic està enfadat o trist, pots pensar què li passa? I en lloc d'enfadar-te tu també, pots parlar amb ell, escoltar el que li passa i pots ajudar-lo a sentir-se millor. A què sona genial? Vegem-ho d'aquesta manera. La intel·ligència emocional és com un radar especial. T'ajuda a veure més enllà dels que veus amb els ulls. Pots sentir les emocions dels altres i saber millor com et sents tu mateix. És quasi com tindre un superpoder i com qualsevol poder pots millorar-lo i aprendre a utilitzar-lo cada dia. Per què és tan important aquest superpoder? Perquè quan saps el que sents pots prendre millors decisions. Si estàs enfadat, per exemple, no reaccionaràs malament sense pensar-ho. Pots triar calmar-te primer i després parlar. Això ajuda a portar-te millor amb els amics, a resoldre problemes de manera tranquil·la i, en general, a sentir-te més en pau amb tu mateix. Així que, en resum, la intel·ligència emocional és saber com et sents i com se senten els altres. Això et fa un millor amic, un millor company i algú que sap gaudir més de la vida. I el millor de tot és que anem a aprendre moltes formes de millorar aquest superpoder en els pròxims vídeos. Estàs preparat per aprendre més? Gràcies per veure aquest vídeo. No oblides subscriure't si vols seguir aprenent sobre intel·ligència emocional amb nosaltres. Ens veiem en el pròxim vídeo, on parlarem sobre com reconèixer les nostres emocions.